Hola amics, com a historiador volia contar-vos una cosa. I és que els valencians de l'època foral celebraren durant més de 350 anys la conquesta cristiana de la ciutat de València. Des del 9 d'octubre de 1338, quan es complia un centenari de l'entrada de Jaume I, fins a 1707, quan la victòria de Felip V en la Guerra de Successió comportà l'arrasament de les estructures polítiques i simbòliques del Regne de València. No obstant això, la Renaixença recuperà aquella commemoració i el valencianisme, el primer terç del segle XX, li donà una nova embranzida fins que en 1935 Nicolau Primitiu proposa celebrar la jornada com a Diada Nacional de la Pàtria Valenciana. No debades, la Reial Senyera és baixada pel balcó de l'Ajuntament perquè no s'inclina davant de ningú, com a símbol de l'orgull i de la dignitat del poble valencià. Precisament per això, en uns moments com estos, en què tants i tants dels nostres polítics s'agenollen davant les ordres que venen de Madrid i dels mercats financers, cal que celebren tots plegats el Dia Nacional dels Valencians. Per tant, vos convido molt especialment a la processó cívica que tindrà lloc a la ciutat de València el 9 d'octubre a les 12 del migdia. Allí podrem fer sentir la nostra veu reivindicativa, orgullosa i digna, juntament amb la de molts altres valencians i valencianistes. El futur és patrimoni de qui creu en el present.